Hola a tothom, sóc en Baxter500 i us porto un altre vídeo de la sèrie Gameplay comentat. En aquesta ocasió jugarem al Mount & Blade Warband, que és un simulador medieval. Què entenem per simulador medieval? Doncs pararem el rol d'un senyor medieval d'aquella època i fem el que feien, que bàsicament era follar, matar, torturar, violar, saquejar, tornar a repetir el cicle i quan estàs a punt de morir buscar algun poeta o algo que escrivís les teves gestes i quedar per les generacions posteriors com un heroi, no com el fill de puta que realment vas ser. Bé, doncs aquí estem, com veieu, mapa ampli, Barille, Ikvajou, Fishara, són diverses ciutats. Bé, què estem fent? Ara mateix fot 2000 anys que no entro, així que deixeu-me que us posi en situació. Aquest hinxo d'aquí sóc jo, tenim 75 tropes ara mateix, el meu mini exèrcit que anem. Com veieu, el mapa és molt ampli, els noms grans són ciutats, els noms petits són pobles, i els diferents colors són faccions. O sigui, representa que és un món medieval on hi ha diverses faccions, hi ha conflictes, i tens que estar tu allà enmig, doncs, tocant els collons com benament puguis, intentar treure el profit màxim de tot. Bé, en aquesta partida jo em vaig liar molt perquè estem en aquesta zona groga de desert. Els grocs són els sarraïns, crec que es deien, bueno, els moros, i els vermells som nosaltres, que hem començat una revolta popular. Mira, your village is under attack. M'estan follant un poble, així que anem a defensar el nostre poble amb honor i causa i alegria. Bé, els vermells, el que deia, som nosaltres, hem iniciat una revolució popular, però és un fracàs perquè no tenim tropes, ens estan follant pel cul, la gent que viu en les nostres ciutats i els nostres pobles està descontenta, no els agrada perquè ens rebenten molt. Intento matar més moros, però per un moro que mato en surten 8 més i és impossible, o sigui, no acabo mai. Bé, ara què farem? Doncs ara mateix tenim que conquistar els grocs. Tenim que conquistar els grocs perquè és el que deia la revolta popular. Així que anirem a Uthja, un nom d'aquests impronunciables. Ei, espera, Sharwa Castle. Veig una bandera. Aquesta bandera vol dir que hi ha algú. No sé si dels meus o dels altres. Anem a comprovar-ho. Aquesta velocitat de crucero que porta el cavall. Porta pura potenza, vale, no hi ha ningú dels enemics, pensava que ens estan atacant. És que abans m'han dit, estan atacant, i polles m'estan atacant. No sé, no sóc omnipresent, saps? Ni que fos Déu i Jesucrist, vale, aquí veig fum, m'estan atacant aquí. Doncs farem un truco màgic i apretant control i clicant a l'edat medieval, teletransporte. Clar que sí, perquè tinc a la meva part el Dr. Spock de Star Trek i em puc teletransportar. No, això és broma, però molaria. Vale, quan acabem de pul·lular, estem pul·lulant, m'han follat el poble i no he estat a temps de salvar-lo, així que anem a follar uns altres pobles. Mira, aquest és nostre. Ens follarem pel cul aquest que intenta fugir. Running from Feist. Doncs no, tu no runeges de mi. Jo et runejo a tu el culet. Anem-hi, som-hi. Oh, mira, aquest que surt, aquest vermell és meu, és un conde dels meus, un vasall meu, que ara li dona pel cul i nosaltres anem a ajudar. Move into the help of Lord Ganawa's party. Lord Ganawa, doncs anem a ajudar-lo. Charge the enemy. Mira, tenim 110 contra 50. Palitza. Doncs som-hi, ara veurem el combat de Mount & Blade. Perquè, evidentment, nosaltres som un senyor feudal, però també som els putos amos que anem en primera línia de combat, a rebentar cranis, a tallar peroners i a destrossar costelles. Doncs som-hi, fem una càrrega d'aquestes de cavalleria potents i amb decisió a la vista primera persona, que és com un shooter, però a l'edat medieval. Anem amb la llança, i fem un lanzazzo! I tu també, per primo. Dóna la volta, que tu no... Rebentació, molts cavalls aquí. Vale, la llança ha estat poc efectiva, així que ens traiem a talla ungles i anem a fer la manicura, qui se'ls posi prop. Manicura gratis. Aquest li ha recorregut un calfred per l'esquerra. És com la reconquista, això. Que èpic. Veieu, és una lluita justa i equitativa, com veieu. No és una massacre, no. O sigui, els estem donant oportunitats de defensar-se. Vale. Lluitar en cavall no és d'honor, així que rebentarem a la vieja usanza. Ara anem amb ballesta, perquè, hòstia, m'he quedat sense enemics. Estic rodejat dels meus. On són els altres? I on és el meu cavall? M'han robat el cavall!
Hòstia puta, això em passa per aparcar-lo a zona blava sense tíquet. M'han robat el cavall! Joder, i tinc que anar a peu, macho, i aquesta armadura lleugera no és, saps? Oh, un enemic, un enemic! Oh, l'acaben de matar davant meu! Vale, busquem enemics. Hòstia puta, tinc l'exèrcit mega dispersat. Vale, intueixo que aquí estarà l'enemic, bueno, estava, perquè ja tothom està celebrant-ho, vol dir que n'hem patat. I'm so sexy. Vale, veiem. Your casualties, vale, només m'ha ferit un. I els altres, bueno, han mort 46 i han tingut 4 ferits. Ha estat una cosa justa. Sí, jo veig que les pèrdues han estat equitatives, no? Ojo, que el que se m'ha ferit era important, saps? Li han fotut una fletxa al genoll. Crec que només un 3% dels meus oients entendrà aquesta broma. Bueno, i continuem a veure si passa alguna cosa especial. Si passa alguna cosa especial, doncs si no passa alguna cosa especial perquè les coses especials no passen, anem a buscar. Participarem a un torneig. Així que ens teletransportem. Bueno, aquí veieu les comptes, ingressos dels pobles que tinc, ho descontem el que em xupa l'exèrcit i impostos i polles d'aquestes. Anem a l'arena. Mierda, està xapat perquè és de nit, així que ens quedarem subant-lo un rato fins que es torni a fer de dia i puguem anar a l'arena. A l'arena preguntarem on estan fent un torneig. O sigui, típic torneig medieval, saps? Lo de les justes i on quedaven tots els senyorets per pillar taja i per patar la xerrada. Doncs ens acoplarem allà. Alguns els rebentarem a tots, ens emportarem pasta i a més quedarem bé, o sigui, què més vols, saps? Vale, Tournament Master. Hello, Zeist. Good to see you again. Pues jo no, perquè, hòstia, mira que ets lleig, col·lega. Hòstia, que he clicat. Vale, Rivachek. El Rivachek tenim que buscar... M'hi cau. Espera, vull sortir. Vale. Tenim que buscar una ciutat que es digui Rivachek, vol dir que s'hi farà un torneig allà. A veure... Ichimur, Tulga, Narra, Dirim... Uxahal, Suno, Praven, Beluka, Jelkala, Yalen, Shariz, Durkuba, Agmerat, Barille, Kudim, Kurao, Rivachek. Aquí, joder, el que estava fent era com passar llista a Croàcia. Vale. Rivachek, o sigui, fem check al river. Enter d'arena. Ah, no, estava aquí, join the tournament. Caca, l'he tofat, join the tournament. Molt bé, serem 64. La primera ronda... Dos equips de 5 pavos cada un, apostem al màxim per nosaltres, evidentment, apostem per nosaltres mateixos perquè guanyarem, i comença el torneig. Tu, què és això? Que és racisme? Per què tots van a cavall i jo a peu? Això és discriminació. No, millor em discrimineu. Vale, hem de rebentar els vermells. Tu, a l'sniper d'aquí. Això és molt lamer. Oh, és un puto camper. Hola, què està passant? Vale, tots cabrons aquí, mentre està girant, anem a rajar el cavall. Això, com veieu, és lluita pura, aquí... No hi ha lloc per la sort, és pura habilitat. És pura habilitat, rajació a cavall, rajació a cavall! Sí, així és com ho fan al McDonald's. Hi ha un cavall i rajació a cavall. Recontrarrajació a cavall, rajació. Dame un euro. Te pinxo. Va, ja està, te pinxo. Ja està, hem guanyat, som els putos amos. Tornem a apostar pasta per nosaltres i següent ronda. Som 4 equips. I jo a veure quina arma m'ha tocat, perquè les armes són aleatòries. A veure, tinc un espasa i un escut. Bueno, doncs tornem a fer el lamer. Tornem vilment a aprofitar-nos les que estan d'esquenes a nosaltres. L'honor és per covards. Un cavall, per mi. Per mi. Oh, tinc un cavall. M'he tret el carnet de cavall. És el C1, cavall 1. Massatge. No, el meu cavall! Joder, hola, estan rajant. Hi ha un cabron amb les fletxes. Ah, aquí tenim el sector dels cabrons de les fletxes que van punxant els altres. Pues a mi no sembla correcte que punxis a la gent amb fletxes. Mira que... I tu, el que va de guai sobre el cavall, que no veus que em serveix? Com veieu, les tàctiques de combat consisteixen en matxacar el ratolí i fer aquest tajo vertical que tant mola. Va, queda algú més viu? Hòstia, si tu no ets els meus. Fora, cavall. Si jo no tinc cavall, ningú tindrà cavall. Estan sobrevalorats. Va, en primera persona, que és més guai. No és més guai, no es veu res. Tu què, xaval, està carregant el cop. No, però tinc un escut. Ula, que cabron, m'ha rajat el cap. Oh, m'ha tornat a rajar el cap. Però jo em cobreixo. I et rajo tu. Quin duel més intens. No queda ningú més? Ah, sí, quedes tu. Tu, ajudant, ataca.
Distreu-lo, mentre l'apunyalo per l'esquerra. No! Bueno, la distracció consistia en morir-te també, ha estat bé, és una bona distracció. No oblidarem el teu sacrifici, però ha estat bastant patètic morir el primer gate. Vale, place a bet on yourself, tornem a posar pasta nosaltres. I tornem. Següent ronda. Dos participants. Com que és un heads up i el tio un cavall? Però què és això? Hòstia puta, quin concepte tenen d'equitat i justícia? No hi havia honor a l'edat medieval? Això està tot menys honorós. Però bueno, sort que el tio no sap conduir el cavall. Sí, xaval, encara et faltaven un parell d'hores de pràctiques, no tindries que haver pujat a examen. Perquè el tema d'estampar-te contra un mur i quedar-te d'esquenes a mi no ha estat una de les tàctiques militars més brillants que se t'hagin passat pel cap, la veritat. Tornem a apostar pasta per nosaltres mateixos, perquè som uns putos capitalistes, i continuem. Hòstia, tinc arc. Vale, arc és el pitjor que et pot tocar, més que res perquè no tinc pujada d'habilitat d'arc. I no et pots defensar, o sigui, no et pots cobrir. Així que anem a fer l'sniper. Ui! Tu cabron d'arc. Esquivem. Això està molt tens. La vida és més dura que la polla un cura. M'estan volant les fletxes. Que te gusta com te pincho, Hòstia puta, tio, l'única fletxa que toco va i li clavo el cap al meu amic. Bueno. Per això, ha continuat viu, volia dir que el cap no era un òrgan gaire vital en aquella persona en concret. Vale, ara anem en cavall, pillarem carrerilla, donarem una volta tàctica, mentre el meu company s'ofereix les pallisses indemnes de l'equip blau, però bueno, tot és una subtil estratègia per rebentar. Mierda, aquí m'han destrossat. Vale, tornem a agafar distància, rotllo killing floor, distància, i arracione, cabron, tens l'escut. No va passar res, aquesta talada s'ha encaixat bé les costelles, Clar que sí, campeón. I toma, fora cavall! Fora cavall! Toma, fora pringat d'aquest. Fora recontrapingat. Què passa, Que és una merda quan passa a peu i l'altre té cavall. Que sí, pillem carrerilla i... El soroll de fusta no... Venia a 2 km per hora, a 200 km per hora, amb el braç aixecat així, i sentit un copet de fusta així, clec. Toma, aquesta l'has encaixat bé, Clar que sí, guapo. És la tàctica més novedosa, parar els meus cops d'espasa amb la seva mandíbula. Clar que sí, sou un mestre de la lluita, toma, una terra, i que siguin dos a terra. Clar que sí, home, és que si em donen cavall, el salt de la victòria. Tornem a apostar pasta per nosaltres mateixos i... Fight in the next round. Duelo. Duelo, ell té escut i alguna a l'altra mà i jo tinc la pedazo espasa que rebenta caps. Doncs no és el teu dia de sort perquè armes de 2 mans i jo tinc l'habilitat al màxim i fuà! Bueno, ja està. Es considera això que acaba de passar violència machista? Bueno, he guanyat el torneig i pel meu preu, de premi em donaven 200 denares, que és una puta basura comparat amb el que he guanyat jo apostant-me a mi mateix, que són 3.980, o sigui, la suma ascendeix a 4.000 dinars. Perfecte, doncs aquí ens estem allargant ja una mica massa, fins aquí ha arribat el gameplay comentat del Mount & Blade, només hem mirat el torneig, hi ha moltes més coses per les quals jugar, pots afiançar-te a un regne, fer-te vasall d'un rei, hi ha guerres entre regnes, si ets molt amo pots anar escalant i convertir-te en el rei del teu propi regne, et pots casar amb persones del sexe contrari, o amb les del mateix, casar no perquè no estava ben vist en aquella època, pots fer marranades a l'establo, però no casar-te i fer matrimonis, unions de conveniència, és un simulador medieval molt bé, està molt bé. Bueno, doncs fins aquí arriba el gameplay comentat del Mount & Blade Warband. Així que ja sabeu, subscriviu-vos, comenteu i aniré posant coses. Vinga, apa, adeu!